Més de 200 expositors han participat enguany en una nova edició de la Llotja de l'Automòbil i la Moto Antiga de Sils. Aquest darrer cap de setmana, Sils ha acollit la 47a edició de la Llotja de l'Automòbil i la Moto Antiga. Es tracta de la fira i mercat dedicada als vehicles antics més important de la península Ibèrica i la més nombrosa del sud d'Europa, per la seva participació d'expositors i per la gran afluència de públic. Un any més, la llotja s'ha celebrat a l'aparcament de l'estació de tren de Sils. A la fira, els visitants han pogut trobar estants de recanvis, peces diverses, revistes, llibres, miniatures i tot tipus de material relacionat amb el món del motor. També hi ha hagut alguns vehicles clàssics a la venda, tant cotxes com motocicletes. Es tracta d'una fira adreçada a un públic més especialitzat que busca peces o recanvis que costa trobar d'una altra manera. La llotja ofereix als visitants l'oportunitat de tractar de tu a tu amb el venedor i de comprovar que allò que busquen és original. Degut a la seva proximitat amb França, són molts els expositors francesos que venen a la llotja, però també n'hi ha d'altres països com Anglaterra o França. Enguany hi ha hagut 210 expositors, dels quals 45 han estat internacionals. Representa en aquest moment la fira del sector més nombrosa i més important que hi ha del sud d'Europa. És a dir, som superiors a les fires de Perpinyà, Narbona, etc., i de Portugal. En aquest moment nosaltres aquí estem per l'ordre dels 210 expositors, dels quals 45 són internacionals. És la primera vegada que tenim una participació tan àmplia, sobretot de francesos que han vingut de París, de Montpellier, de Toulouse, de Rouen. Ens venen molts professionals del món del cotxe i de la moto antiga, de França, també ens venen d'Holanda, tenim expositors alemanys i tenim també expositors francesos, italians, amb la qual cosa tenim ja una àmplia possibilitat d'expositors vinguts de fora, que és el que potser ens interessa, ja que representen econòmicament una quantitat important de diners que es queden a la nostra comarca. Hi ha dues possibilitats. Internet ofereix un món que en certa manera pot ser molt idíl·lic, però pot ser molt fals, ja que tots seran reproduccions i coses de l'estil. Aquí tu veus la peça, veus que és original, veus que se t'adapta i compres aquella peça. Són dos mons molt diferents. Per tant, diguéssim, tot i que hi ha sempre competència entre aquests dos mons, queda molt clar que per un costat, com pots veure, van sortint paquets de gent que porta unes manetes, que porta un parafang, que porta alguna cosa que aquí sap que ho troba. I aquesta és una de les coses més importants que té aquesta fira, que és molt àmplia, molt lliure, aquí tothom pot fer el que vulgui, pot entrar, pot sortir tantes vegades que vulgui, la visita és gratuïta, i la relació venedor-comprador és molt fàcil. Aquest any nosaltres ja estem donant la publicitat de l'any que ve, és a dir, no podem perdre la data enfront d'una fira que es pugui organitzar a Toulouse o que es pugui organitzar a Zaragoza, per entendre'ns, en aquesta mateixa data. Sapigueu que nosaltres aquest dia fem això. Manteniment informàtic per a empreses i particulars. Servei Empresa ha patrocinat aquesta entrevista. La llotja, que està inscrita dins del calendari oficial de fires de la Generalitat de Catalunya, compta amb la col·laboració de l'Ajuntament de Sils i amb el suport de diferents empreses. Des de l'organització agraeixen el suport del consistori i l'esforç de la policia municipal. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Hi ha racons del nostre país que semblen inaccessibles, però on altres veuen problemes, nosaltres hi veiem el camí cap a casa teva. A Petrocat Girona tenim la flota adaptada per arribar allà on el gran camió no passa, sigui el carrer més estret o el racó més amagat. No passis fred. Distribució de gasoil a domicili. Ràpida, eficient i per a tothom. Petrocat Girona. Sortim cada dia a dur-te l'energia a la porta de casa teva.